Jo fa un parell d'anys em vaig quedar a l'atur i bueno, tenia molt temps per pensar i sempre m'han agradat molt les llibreries, papereries i bueno, se'm va com ocórrer la idea. I després, a poc a poc, bueno, vam anar parlant-ho amb el meu home, jo vaig trobar feina, ell es va quedar a l'atur també, i la idea va anar sorgint, i com que els dos teníem experiència fent projectes d'empresa, vam decidir realitzar el projecte primer a veure què sortia. I bueno, amb la cosa ens vam anar animant i bueno, aquí estem. Ara fa una setmana i mitja que hem obert la botiga, portem tot l'estiu muntant la botiga i tal. La dificultat més gran, el tema del finançament. El tema de demanar ajudes, sobretot, perquè avui dia la cosa està molt escassa. I l'hora del finançament, que et demanen molts requisits al banc. A poc a poc, no? Encara la gent ens ha de conèixer, però bueno, estem molt contents, perquè a la gent li agrada molt la botiga i la situació de la botiga, que és, crec que és el principal. I res, hem de fer publicitat perquè ens coneguin i vegin que aquí bueno, tenim de quasi tot i si no ho podem demanar. I bueno, més endavant potser anem veient a veure si el negoci va creixent i podem anar ampliant.